organitzat de forma col·lectiva l'associació Òmnium Tarragona, l'ANC també Tarragona i Juristes per la República, que és una associació de juristes, advocats i procuradors pues, que ens hem creat arrel de tots els fets ocorreguts a l'1 d'octubre i de més. Llavors, el dia que s'ha escollit no és un dia casual, és per la trista commemoració dels 9 mesos d'empresonament d'en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart. Entenem que hem de reivindicar una vegada més i com s'està fent de forma reiterada la seva llibertat, la seva necessària llibertat, no només la d'ell, sinó també la de resta de presos i preses polítiques que hi ha, perquè entenem que la presó preventiva que estan sent sotmesos és una presó totalment injusta, a la vegada que vulnera tot tipus de drets fonamentals. Entenem que no hem de cessar i hem de ser molt persistents amb la denúncia i la reivindicació constant d'aquesta situació perquè no caigui ni molt menys en l'oblit, ja que tots ells, totes aquestes persones que estan preses, s'ho mereixen perquè han estat la veu i la cara de la representació d'un poble, el poble català, i com a conseqüència de precisament expressar el que molts de nosaltres sentim, el que molts de nosaltres pensem, és pel motiu pel qual estan privats de llibertat. Per aquest motiu entenem que hem de reivindicar una i altra vegada la seva llibertat. Entenem que tot el treball que s'està fent no és en va, sinó que és una mostra i tenim constància de que a ells els hi arriba i és un crit a l'esperança que esperem que es pugui reconduir una mica la situació i puguin millorar la seva situació personal. Com hem dit, és una trobada que hem organitzat de forma conjunta amb l'ANC i Òmnium, sempre molt i molt predisposats a col·laborar en tots aquests temes, als quals pues, evidentment volem agrair la seva participació. I des de Juristes per la República, com hem dit, volem posar el nostre granet de sorra en tota aquesta lluita que s'està seguint. Aprofitem l'ocasió per posar-nos a la vostra disposició. Com hem dit, som una associació formada per juristes de les Terres o del Partit Judicial de Tarragona, Valls i Vendrell, que d'una forma totalment gratuïta i altruista ens hem format amb la finalitat principal d'assumir la defensa i la representació de totes aquelles persones que ens ho demanin, que s'hagin vist encausades en qualsevol dels processos oberts arran de l'1 d'octubre. Es poden contactar a través de nosaltres, a través d'Òmnium i de l'ANC, que tenen les nostres dades de contactes, i com diem i reiterem, és una tasca que fem totalment gratuïta i desinteressada, però no per això menys professional, si no estem tots coordinats. Dit això, dir-vos que els tres ponents inicials que teníem, un d'ells, que és el Josep Costa, no ha pogut ser aquí amb nosaltres perquè per un problema amb el vol que ha tingut doncs no arriba a temps, donat que, com tots sabeu, ha estat juntament amb el president Joaquim Torra visitant el president Puigdemont i degut a les meteorològiques d'on s'obre. Per tant, farem la ponència amb els altres dos ponents, evidentment magnífics ponents que tenim, i els quals doncs, ens faran una exposició, cadascun des de la seva vessant, una mica de la problemàtica que està vivint, i al final donarem un torn de preguntes per tots aquells que vulguin fer plantejar qualsevol qüestió als ponents.